El TQPI no es només un recurs formatiu, sinó també és una orientació per ajudar a definir el projecte de la vida, professional i personal. Hem de tenir en compte que són alumnes que no tenen l'ESO. Això vol dir que en algun moment donat aquesta formació no ha funcionat. Per tant, hem de cercar noves estratègies. Estratègies que ens portin a l'èxit de la persona. Això ho fem d'una manera molt individualitzada, a través de tutories, intentant que hi hagi escolta, sobretot reflexió, i activar sempre aquest pensament per la motivació. També és molt important la xarxa de col·laboració. Xarxa de col·laboració entre els pares, els formadors, altres ets socials, per tal que faciliti l'itinerari. I de la mateixa manera també facilita un creixement personal a l'alumne. Tot seguit podrem veure i hem pogut veure que en aquests alumnes hi ha un abans, un ara i un després, és a dir, un progrés. Hola, em llamo Gloria Fillol. Me apunté a este PQPI de comercio para, bueno, con la meta de sacarme la ESO por fin. Y ya que llegué aquí y aprendí mucho. Ya no a nivel formativo, que aprendí mucho porque tengo una excelente profesora, sino también a nivel como persona. Aprendí mucho y llega un momento en el que a veces más que una clase te encuentras en una, como en familia. Jo crec que el PQPI és positiu principalment per dos raons. En primer lloc, perquè els diferents mòduls professionals catalistes et donen la possibilitat de realitzar pràctiques a un entorn laboral real. I en segon lloc, és una alternativa per seguir estudiant i per obtenir l'ESO. Lo primer que fem és donar-los una base teòrica. A partir d'aquesta base teòrica mínima, per exemple, si han d'anar a comerç, hem de parlar de comerç, de com se relacionen amb els clients, el producte, han de reconèixer el producte, no? Però, a més, a mesura que van treballant els continguts d'una manera teòrica, també les posen en pràctica, fent tallers, fent dinàmiques, doncs, fent entremig i d'una manera transversal treballant les habilitats laborals. És a dir, com han de treballar, perquè treballar no tan sols suposa el fet de fer alguna cosa o de fer-lo bé, sinó d'arribar puntuals, d'obeir les ordres del seu superior, de respectar els companys i tot això que té a veure amb la feina. I a més treballar la prevenció de riscos laborals, que això és imprescindible també. Perquè a més comptem que són unes edats, són molt joves i no tenen aquestes habilitats reconegudes ni les han agafat en cap lloc. La profe és muy empàtica y nos entiende y nos ayuda en las cosas, y si no entendemos algo, pues nos dice: oye, haz esto así, porque si lo haces así, entonces está mal, pero si lo haces así, estará bien. Y entonces ella nos ayuda, si le explicas tus problemas, ella te puede ayudar, porque en parte también hacerle una gran profesora es una gran psicóloga. Y es la profesora que más me ha gustado. De todos los del PQPI que fui y todo, es la que más me ha gustado, porque es como, ya la tengo como de mi familia, ¿sabes? Hasta le llamo tía, tía, tita, tita. A mi em sembla que FEMAREC és una institució, una organització responsable i que em sembla seriosa a l'hora d'organitzar cursos. I jo crec que ens podem fiar, no? Que el que ens diuen és cert, que els alumnes estan ben orientats i crec que podem col·laborar com a institucions. Perquè nosaltres la nostra experiència és positiva, la priorització és molt bona per part de FEMAREC, que a nosaltres
nosaltres també ens facilita doncs, fer tot el seguiment de l'alumne en pràctiques. Els oferim coneixements. Som una empresa amable, tothom està pendent dels alumnes, tothom sap que són alumnes i com a institució estem acostumats a tenir alumnes de tot tipus. Els que més tenim són de Medicina, tenim alumnes de la Universitat Autònoma de Barcelona, alumnes d'Infermeria i també de Treball Social. Fins ara no havíem tingut administratius, però és una bona oportunitat. Jo crec que, sí, perquè és una empresa de serveis que hi ha molt contacte amb el públic, que la responsabilitat de la feina és important perquè de seguida té un efecte sobre l'usuari, el CDAP o el tenir bona informació, tenir endreçada doncs, les visites, les consultes, les trucades telefòniques, i crec que és molt pràctic pels alumnes veure el funcionament in situ, bueno, en aquest cas d'un servei d'atenció primària. Jo crec que el Joan Carles aquí ha estat perfectíssim. Seria potser el seu lloc, el que ell esperaria poder trobar un tipus de feina d'aquest tipus. Per ells considerem que és un bon moment doncs, per adquirir responsabilitats, guanyar en autoconfiança, el fet de treballar en equip és bo per ells tant si és un primer contacte amb el món laboral o bé si venen d'altres sectors i volen reciclar-se en noves activitats. Jo crec que sí, que el contingut, el que jo he dit dels cursos teòrics, crec que s'adapta molt bé al que és després la realitat empresarial. Bueno, això també, torno a dir, hauran de ser ells qui ho diguin i qui, si després aquestes persones es poden col·locar, que veiem i anar adaptant i anar perfilant tant el contingut teòric com el pràctic, no? Entre tots, per bueno, donar a aquestes persones una ajuda real per la seva vida. Sí, considerem que sí, de fet van molt orientats, de fet quan acollim alumnes en pràctiques ja venen orientats realment a l'activitat que després portaran a terme. La tutoria de FEMAREC i la nostra intentem que l'alumne estigui encaixat realment on després es desenvoluparà. Doncs sí, perquè penso que és una oportunitat de col·laboració i perquè ens fiem de que l'orientació que han rebut els alumnes és bona. Sí, nosaltres pensaríem en FEMAREC a l'hora de contractar nou personal. De fet, és el moment, el fet d'acollir alumnes en pràctiques, és el moment de veure'ls en el lloc de feina com es desenvolupa. Doncs els animaríem a que el fessin perquè doncs, és el moment de d'una banda fer marec, aprendre el que seria la part més teòrica potser i després tenir l'oportunitat de desenvolupar-se en una empresa en el lloc de feina, posar en pràctica el que han après a fer marec. Sí, nosaltres ho aconsellaríem perquè la nostra opinió i la nostra valoració és bona i sempre ho ha estat. Per tant, sí, els animaríem a acollir-nos. És clar que animaria que la gent almenys doni una oportunitat a la gent aquesta per poder-se anar integrant d'alguna manera. Clar que sí. Los tutores y profesores que están con ellos hacen una gran labor. Me he sentido muy identificada, quiero decir que con ellos, tanto con su tutora Aida, como su profesor Raúl, como los monitores del curso, Luis ha sentido muy bien. En cualquier momento, si ha habido cualquier tipo de problema o anomalía, ellos han podido contar con nosotros como nosotros con dichos profesores. Con lo cual creo que es muy positivo que Luis haya venido a este centro porque además le hemos visto una evolución positiva. Es un niño bueno, pues que tiene un cierto problema que le cuesta el aprendizaje
y con él pues se ha visto que ha madurado. Ha madurado bastante en cuanto tipo de trabajo, en cuanto tipo de estudio, tiene motivación, que es muy importante, y eso sobre todo lo tengo que agradecer al centro de FEMAREC. La verdad que en casa estamos muy contentos, realmente estamos muy contentos por el trabajo realizado. Incluso cuando ha hecho prácticas en este mismo centro, se ha sentido muy identificado, ha hecho cosas que realmente nos ha sorprendido y hemos visto que poco a poco ha ido madurando. Con lo cual, desde mi pequeña aportación, puedo decir que muchas gracias a todos.